Ja està. Val, perfecte. I abans de donar pas a la Margarida, us volíem dir una mica per què havíem triat aquest llibre. Un és perquè suposo que haureu vist que és la primera novel·la àrab que ha guanyat el Premi Man Booker International Prize l'any 2019, i això ja ens va fer pensar, bueno, aquest llibre potser ens pot agradar. Segon, perquè parla d'Oman i realment no en coneixem gaire cosa, no ens arriba gaire cosa, no en sabem gaire. Per tant, també ens va semblar interessant per això. I tercera, perquè està traduïda al català i ens feia gràcia, ja que llegirem literatura traduïda, poder llegir alguna cosa en català. Com que la traducció és en català i aquí tenim la supersort de tenir la Margarida, sí, ara jo us la presentaré. Li donaré pas perquè ell ens parli una mica de la novel·la, coses que ens vulgui explicar, i després és quan obrirem el torn de paraula perquè cadascú faci preguntes, compartir opinions, impressions. Nosaltres en vam recollir algunes de preguntes, però si sou aquí els que vau fer preguntes, preferim que les feu vosaltres mateixos. Sí? Vull dir, en cas que alguna hi sigui, tenim com algunes coses que sabem que es volien preguntar, però si les podeu fer vosaltres mateixos, millor. Val? Llavors, la Margarida Castells Criballers és filòloga, doctora en filologia semítica i traductora literària, tradueix de l'àrab, el francès i l'anglès al català i al castellà. De l'àrab tradueix tant literatura clàssica com contemporània, en prosa o en poesia. De l'àrab clàssic, per exemple, ha traduït Les mil i una nits de la mítica Scheherazade, Els viatges d'Ibn Battuta, un llibre de viatges d'un autor de Tànger del segle XVII, i el llibre dels avars de Jahiz de Basra, un autor iraquià del segle IX. Del francès, entre altres obres, ha traduït obres de Simone de Beauvoir i de l'anglès, sobretot relats de ciència-ficció. No sabia, Margarida, que també traduïes de l'anglès i el francès, és autora del Diccionari Àrab-Català, publicat per Enciclopèdia Catalana el 2007, i més recentment del llibre Gaceles de Arena, d'Editorial Planeta, que parla de poetes o poetesses àrabs antigues, del segle V fins al segle VIII. I actualment és professora de la secció d'Estudis Àrabs i Islàmics de la Facultat de Filologia i Comunicació de la Universitat de Barcelona. I per part meva, Margarida, quan vulguis. شكرا جزيلا للتقديم. مرحبا مساء الخير. Bona tarda a tothom. Espero que em sentiu bé. Sí? Perfecte. Doncs anem al gra. Bé, primer us procuraré no allargar-me massa perquè m'agradarà més que em feu preguntes i que puguem comentar coses, perquè bé, en aquesta novel·la hi ha moltíssimes coses. Per la meva part, us començaré dient com és que la vaig traduir. I bé, diguem que gràcies a, o la culpa fou, de l'editorial L'Hores, que crec que hi ha la Maria, per aquí entre el públic, la Maria Sempere, d'Editorial L'Hores, que va ser, així va funcionar la cosa. Em va trucar un dia, em va proposar aquesta traducció i jo vaig dir que sí, això és tot. És a dir, és com funcionem els traductors així més o menys professionals que ens fan encàrrecs. La sort que tinc és que he tingut jo tots els encàrrecs que m'han fet, alguna excepció hi ha, però la veritat és que m'han agradat molt, i aquest també és un dels casos. És a dir, he descobert una autora, la vaig descobrir gràcies a l'encàrrec de traducció, vaig descobrir també més coses de la literatura d'Oman i vaig estar un cop ja acabada molt satisfeta, molt contenta d'haver conegut aquest llibre que mentre el vaig traduir vaig disfrutar-lo molt. Primer us he de dir que em va costar una mica entrar-hi, haureu vist que hi ha gran quantitat de personatges. I llavors hi ha un joc de veus narratives, que va combinant els capítols, que hi ha capítols que hi ha una veu en tercera persona que relata la història del que va passant i llavors combinen capítols que hi ha una veu que ho relata en primera persona, que és el personatge de l'Abdullah, dels personatges principals d'aquesta obra. Per això em costava una mica entrar-hi, però per això es va editar igualment que també la traducció anglesa està un quadre al principi, hi ha una taula dels noms dels personatges i les relacions entre ells, d'aquesta saga familiar i de les persones relacionades que ja vaig poder fer servir i em va anar molt bé. Us he de dir que a veure, jo no he estat mai a Oman, no he estat mai.
Però què em va ajudar molt? Bé, a part ja de la meva experiència com a traductora, això és un tema, ja no començo, que estic bastant, ara ja estic bastant entrenada. El llibre està escrit en àrab estàndard, tot i que sempre s'ha d'anar en compte amb l'àrab estàndard, perquè has de mirar de la regió del món àrab d'on és la persona, perquè hi ha paraules que no tenen el mateix sentit en una regió o altra. I llavors també és normal que a vegades s'introdueixin dialectalismes. Amb això havia d'anar en compte, però sí que havia conegut, sí que havia estat al Iemen, i això em va ajudar molt. Sobretot al Iemen del Sud. Em recordava molt l'ambient del Iemen del Sud, això d'oceà Índic, la influència de l'oceà Índic, de la cultura, de les cultures de l'oceà Índic. Això em va ajudar molt en la meva traducció. Això i que, avui en dia, doncs, tenim aquesta sort que tenim internet i podia jo anar buscant imatges, perquè és molt important imaginar-se, a mesura que jo anava llegint la història, imaginar-me, si ho heu llegit, veureu que passa en un poble, hi ha moltes referències a moltes coses d'Oman, a llocs, a tradicions, els personatges van vestits de determinades maneres, sobretot les dones, com eren aquests vestits. Recordo, per exemple, la qüestió de les dones, allò que es posen a la cara, aquí estem més acostumats a parlar, per exemple, de hijab, de niqab, de totes aquestes paraules que solem traduir per vel. I allò que porten les dones, sobretot les dones del Golf Pèrsic, en general, no són vels a la cara, són màscares. En fi, per tot això em vaig anar fent allò, anar guardant imatges, i tinc un PowerPoint que ara el compartiré amb vosaltres, a veure si em surt, el posaré a compartir per pantalla. Aviam. Poso compartir pantalla, perquè així passaré unes imatges bastant de pressa, però que ajudaran a veure. És aquí, ara em direu, poso compartir, i no sé si l'esteu veient. Sí. Bé, el principi és aquest, l'esteu veient? Sí. Vale, perfecte, doncs ara vaig comentant. Bé, aquest és el llibre, aquest és l'original àrab del llibre, que va aparèixer, aquí teniu doncs l'Oman, el país i l'autora. 3 fotografies, dic que això gràcies a internet avui és possible trobar-ho. L'original del llibre, que teniu aquí a l'esquerra, es va publicar al món àrab, als països de parla, l'any 2010. I aquí, com és que va arribar aquest llibre? Perquè la literatura àrab té un problema molt gros, que és que nosaltres som veïns d'aquest món àrab, però a la literatura àrab li costa molt, hi ha com un mur immens, que li costa molt saltar aquest mur i passar a projectar-se al món occidental. És a dir, a les literatures, normalment el que passa aquí és que ens n'assabentem si algú ha estat traduït a l'anglès, al francès, l'italià, alguna de les llengües del nostre entorn, i després desperta l'interès moltes vegades dels editors d'aquí. Bé, aquell llibre va despertar l'interès perquè, com ja ha esmentat l'Anna abans, i aquí veureu seguidament, va ser l'any 2019, si passo aquí, perquè va rebre un premi a la traducció a l'anglès, un premi gros, un premi molt fort, que va ser, aquí tenim la traductora a l'anglès del llibre Celestial Bodies, amb l'autora, que l'autora havia sigut alumna d'aquesta professora, és professora, és la Marilyn Booth, que és professora de la Universitat d'Edimburg, i va tenir com a alumna la Jo Al-Harthi, de màster. I la coneixia, en fi, ella sí que coneixia la seva obra, i va traduir-la a l'anglès. La seva traducció va tenir la sort d'entrar a la llista dels premis Man Booker, que és un superpremi gros. Vull dir que i d'aquells que dius que aquí fa, sobretot els traductors, ens fa aquella enveja que dius, ostres, tu, perquè se'l reparteixen l'autor o autora i la traductora. Se'l reparteixen a meitat i meitat. I en pesos són $50.000. O sigui que la cosa és suculenta. Va treure aquest superpremi que la va projectar. A partir d'aquí sí que es projecta al món i ja es desperta l'interès de més llengües, com ara del català, per traduir-la. En aquest cas, doncs, en el meu cas, podia traduir-la directament de l'àrab i és el que em vaig posar a fer. Aquí teniu, veieu, el premi, el llibre anglès que va aparèixer el 2019, al mig hi ha l'original l'àrab, i poc després, un any després, si no la Maria em corregirà,
va aparèixer la traducció catalana i crec, si no m'equivoco, que encara no està en castellà. Catalana i no està en castellà, o sigui que de moment... I aquí teniu les dues guanyadores del premi al famós Man Booker Internacional, que, entre parèntesis us dic, resulta, mira, casualitats, hi havia, aquest any 2019 hi havia 2 candidats àrabs, un i una, al Man Booker Internacional, i tots 2 els he traduït jo. L'altre era el Mazen Maruf, un autor palestí, amb els seus acudits per a milicians, que va publicar Edicions Navona, i l'altre és la Johal Harthi, que ha publicat l'editorial Les Hores. Bé, anem-nos una mica cap a Oman, i intentaré passar de pressa per no menjar-me massa temps. Aquí tenim el Sultanat d'Oman, la bandera, la situació en el món, el país, i comencem a veure els paisatges aquells en què jo m'imaginava el poble de l'Awafi. Aquests són paisatges, sense que existeixi realment aquest poble, era més o menys alguna cosa així. Aquests són els típics paisatges de l'interior d'Oman. I aquí tenim Mascat, la ciutat de Mascat, que és aquella ciutat que contrasta. En aquesta novel·la, ja ho anirem comentant i segur que sortirà. Una de les coses és aquest xoc brutal, generacional i canvi històric brutal que han viscut aquests països de la península aràbiga i el Golf Pèrsic. De passar d'aquestes societats beduïnes, que aquí ens en dona un bon exemple, hi ha un personatge de la novel·la, la beduïna, l'amant del pare de la Maia, que ens porten a aquest món beduí, aquestes ciutats ultramodernes, una passada. Dintre de tot, Oman no ha tingut la mateixa evolució brutal que ha tingut, per exemple, els Emirats Àrabs, o el Qatar, que ara estem veient. És a dir, no ha tingut... Aquí teniu la ciutat de Mascat, que ha conservat més aquest gust tradicional, i això és la Corniche. Hi ha algunes escenes que també passen a la Corniche, el passeig marítim de Mascat, altres imatges d'Oman, que a mi m'anava molt bé per anar-me situant en els llocs que passava l'acció d'aquesta novel·la. Al Suc, recordareu que hi ha un moment en què expliques l'Abdullah, aquest personatge que és molt important, que parla en primera persona, i que ens situa en aquesta societat, que com heu vist és una societat com totes les... com tantes del món i com aquestes beduïnes, totalment patriarcal, en què hi ha el gran patriarca, que és el pare de l'Abdullah, aquest personatge, que és el Sulaiman, si no recordo malament, perquè jo ja fa 2 anys que el vaig acabar de llegir i tampoc no... Però crec que es deia Sulaiman, si no podem mirar aquí el llibre, i recorda un viatge que va fer amb el pare de petit i que va quedar molt impressionat amb el suc d'Ibri, un lloc que es diu Aibri, Aibri, així es pronunciem ara. Doncs apareixen els sucs, les cases omanites, com veureu, hi ha un estil arquitectònic que fa pensar molt, i això em recordava molt per això aquestes cases, per exemple, una ciutat que es diu Mukalla, del Iemen del Sud, que és pràcticament amb aquesta mateixa arquitectura que recorda la Índia. Els interiors de les cases, quan surten les cases, la Maia a casa seva, la Maia viu mitja vida al poble i després es traslladen amb l'Abdullah, que és el seu marit, que és el que es traslladen a Mascat. Aquests són interiors de casa. El menjar, molt important el menjar, i aquí jo havia d'anar molt al tanto perquè, veieu, apareix un dolç que apareix bastants cops a la novel·la, que és la halwa o halawa. I jo al principi veia la paraula halawa i pensava en la halawa que jo conec més, que és la halawa del Pròxim Orient, la halawa de Síria, que és on he viscut jo i conec més. I tot plegat, per les coses que anava passant amb aquesta halawa, em vaig anar i dic, no, vaig malament. Aquesta no és la mateixa halawa que jo menjava a Síria. Per tal com la diu que la fan i la consistència que té no és, però per això, gràcies a internet, poso halwa halwa omani, halwa d'Oman, i dic, vale, ara ja entenc què és aquesta halawa. Aquí, en fi, aquest deu ser un guiri, em fa l'efecte que menja aquí compartint l'hospitalitat dels omanites. Les vestimentes, quan parla de vestits, quan van vestits els homes, altres elements del paisatge. Aquí els homes van, això també és igual que el Iemen, van amb aquestes, això surt, que es posa la gomia, crec que vaig traduir jo, que és una paraula catalana, que és la jàmbia, que ve de l'àrab, jàmbia, la gomia, es posa la gomia aquí al cinturó, a les ocasions especials, festes, també els enterraments, que en el llibre apareix, és que apareix de tot en aquell llibre. Jo em vaig enfonsant a la vida cultural omaní llegint la Johal Harthi.
no només la vida actual, la història i tantes coses que apareixen. Bé, aquest és el sultà que també apareix anomenat, el sultà actual d'Oman, i la seva senyora, la sultana. Aquí parla d'un discurs que va fer històric, perquè a Oman hi ha un dia de la dona omaní. O sigui, no només hi ha el 8 de març o altres dates que hi hagi, sinó que hi ha el 17 d'octubre, que és el dia de la dona omaní. Vaig anar descobrint totes aquestes coses en termes d'Oman. I la qüestió que us deia de les màscares. Quines màscares portaven quan diuen que les dones porten màscares? Doncs màscares com aquestes, que moltes vegades tant les màscares com els turbants dels homes donen indicis de la pertanyença d'algú a una comunitat. A quin tipus de... o tribu, que en diem per aquí també, a tribus, a comunitats, les diferències entre turbants d'homes, màscares de dones. Veieu que hi ha altres tipus de màscares. Això vaig estar buscant bastant les vestimentes i màscares de les dones. Quan van a casaments es posen màscares més luxoses. Aquí teniu una selecció de màscares. En general són d'Oman i hi ha alguna altra d'altres zones del Golf Pèrsic. Aquí una imatge molt interessant, la dona amb el mòbil a la mà, però vestida a la manera tradicional, que són les imatges que es veuen al Golf Pèrsic. Una altra activitat, bé, aquí no surt, em penso en el llibre, però una altra activitat que fan, bé, aquí les dones més aviat, no les pageses, ni les beduïnes, bueno, les beduïnes també, però les riques, que és muntar a cavall. Els cavalls, com sabeu, són molt apreciats a Aràbia, i aquesta foto la vaig escollir perquè em feia pensar, bueno, una de les activitats que fan les dones a dins de casa és cosir, i comença la novel·la amb la Maia, una de les protagonistes, cosint a màquina, cosint a màquina, va fer gràcia aquesta foto. Hi ha la qüestió de festes i casaments, els ornaments que es posen. Aquí tenim uns exemples, són casaments, aquests són els de casaments, i aquí en veureu un que fa allò que segueix la moda índia, que és una moda que se segueix molt a Oman. És molt influenciat per la Índia. Per suposat, allà és territori Bollywood, no és territori Hollywood, Oman. I aquí una moda que segueix, són omanís, però segueixen la moda de la Índia. I una imatge que l'he incorporada aquí, que és aquella que, recordeu que el pare d'Abdullah està a l'hospital i allà acaba la vida, hi ha la mort i parla de la infermera, i hi ha una infermera que apareix i que sent un comentari d'aquest senyor i es dona que al·ludeix, la infermera s'adona que al·ludeix al seu pare, que havia estat, i aquest és un dels grans temes del llibre que crec que sortirà, que és l'esclavatge, que havia estat esclau d'aquest home. I l'esclavatge, tot i ser abolit per la llei, és molt viu en la tradició, aquí i a altres llocs del món. I per acabar, aquestes imatges eren, com que les recollia, dic que els hi posaré també, de dones omanites no vestides de la manera tradicional, perquè a Oman hi ha bastant de tot, però, per exemple, per l'esport, aquí no és Aràbia Saudita, Oman, i, per exemple, aquí tenim l'equip de voleibol, que és un equip bastant triomfador a la zona d'Àsia, l'equip de voleibol d'Oman, i també vaig trobar una tenista, que estan a el número 100, no sé quantos d'aquestes llistes que fan de... Però, bueno, està en actiu la Fatma Nabhani, i a Oman sí que és molt famosa. I aquí acaba el PowerPoint, que suposo que si ara faig l'stop ja sortirà de pantalla, o no sé si he de fer alguna cosa més. Has de posar, Margarida, has de posar deixar de compartir pantalla. A baix, en el menú del Zoom. En el menú del Zoom. De deixar de compartir pantalla. Més avall has d'anar, el cursor cap avall. És que ara no tinc el menú del Zoom, mira per on. Calla, que el tinc a dalt. El tens a dalt. Ara el tinc a dalt. Bueno, és igual. Deixar de compartir pantalla. Caram. En fi, vaig picant i no em surt, però ja em sortirà, suposo. Tanca el PowerPoint. Sí. Tanca'l. Vaja, és que ara no m'obeeix. Un moment, Vaig a veure si ho puc... No m'obeeix de res, ara, això ja. Potser ho podem fer nosaltres, Anna? A veure. No sé si podeu fer-ho. Mirem-ho. Si tenim... A veure... Ostres, tu. Digue'm ara, sí? Ara a mi m'ha desaparegut el PowerPoint, no sé amb vosaltres.
Sí? Vale, bueno. Uf. Això sembla tan fàcil i a vegades... Bueno, doncs això, que en aquest llibre he apuntat algunes coses que n'hi ha moltes, i tot això ha passat ja mitja horeta i no volia jo menjar-me el temps, perquè, esclar, podria anar parlant de moltes coses. Prefereixo donar pas a les vostres preguntes i comentaris i segons el que aneu dient jo també ja aniré responent i anirem comentant, d'acord? Vale. Doncs quan vulgueu comenceu a plantejar-me comentaris, preguntes, el que vulgueu. Perquè és que en aquest llibre ja és molt dens, hi ha molta cosa. Per exemple, un dels personatges que a mi em va fascinar, no sé si us ha passat el mateix, n'hi ha diversos, però la Zarifa. És un personatge, el personatge de la Zarifa, l'esclava, l'amant del patriarca, del pare de l'Abdullah, i que li fa de mare, perquè a l'Abdullah se li mor la mare de petitet, i li fa de mare. És un personatge molt... A mi em va impressionar molt. Bé, feu vosaltres les preguntes. En Quim, no? Per què sembla? Hola, sí, voy. Marga, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda, Quim. Digues. Mira, és que saps què passa? Que pot ser que hagi de marxar mig fer i dic, deixa'm preguntar aviat, que si he de marxar ho tingui clar. Te volia preguntar el perquè del títol, és a dir, havent llegit el llibre i essent amb ara les senyores de la Lluna, trobo, no sé, tinc la sensació que ja hi hagués quedat prou bé el per què has triat la mateixa traducció que l'anglès i no el directe de l'àrab. Vale, vaig a dir-ho. I si un cas aquí que intervingui la Maria també, perquè jo vaig defensar fins al final les senyores de la Lluna. La Maria ho sap bé. Però, bueno, aquí l'editor també hi té coses a dir i l'editorial va acabar tenint l'última paraula i jo ho vaig acceptar, és a dir, a veure... Bona tarda, no sé si m'escolteu bé, soc la Maria Sempere. Maria. Aleshores, què tal? Estem supercontents que heu triat aquest llibre per donar-lo a conèixer, perquè realment quan el vam publicar va costar bastant. Tothom que el llegeix li agrada moltíssim, però costa bastant. Un autor desconegut, una autora àrab, tot i que hagi guanyat aquest premi, que comentàvem que és tan rellevant, doncs costa, si no està a l'òrbita com més anglosaxona, doncs costa sempre donar a conèixer més autors, només que res perquè tens menys referències, menys crítiques, tot i que n'hi havia forces en relació amb aquest text. El títol, que com comentava la Margarida va ser un gran debat, nosaltres, el que seria Senyores de la Lluna, no ens desagradava, però sí que consideràvem que en català Senyores de la Lluna pot abocar-te a un tipus de llibre que no és Cossos celestes. I la connotació de senyora aquí, a Catalunya, com una connotació com molt formal, com de senyora, com de dama. I això nosaltres, com si digués, ens allunyava molt del que era la realitat del llibre. En anglès no sé si passa una cosa similar, però ells també van titular-lo Celestial Bodies, i per això nosaltres vam pensar que al final seguíem abocant la lluna, a la coberta hem posat una lluna, però els Cossos celestes aboca la lluna, i sí que hi havia un paràgraf on feia alguna referència, però més genèrica, a el que eren els Cossos celestes. Evidentment, perdíem aquesta importància de les Senyores de la Lluna com aquests referents també com màgic, com beduïns, que figurava que té el referent de la Lluna allà on van. Però aquesta va ser una mica la raó. Vam pensar que en català Senyora de la Lluna tenia com una connotació que s'allunyava una mica del que era la novel·la, o això ens va semblar en aquest moment. No sé si, Margarida, vols complementar una mica aquest debat, però va ser una mica en aquests termes. No, d'acord, és així com va anar, i no simplement dir que ja ho has explicat tu el per què és això, i que jo, torno a dir que jo hagués posat Senyores de la Lluna, però què hi farem? Vull dir, a veure, és això, és una negociació, vaig acceptar i ja està. Però, per exemple, he vist la traducció portuguesa, sí que han posat Dames de Lua. Sense por. Els portuguesos són més atrevits. Saps una mica, ens sonava una mica com les Senyores de la Lluna, com, no sé com dir-ho, com si fos una cosa com molt costumista, saps? Ja, sí. Tu refereixes als, ets una percepció subjectiva que tant l'altre editor com jo vam tenir, potser errada, però
ens trobàvem com que no sé, ens va semblar que no reflectia bé el que era. De totes maneres, Maria, ara jo ja la tinc com a cossos celestes, vull dir, ja me l'he feta meva, és a dir, passa una mica això, no? Ara ja ha passat el temps i jo ja penso en cossos celestes, tampoc, no té més. Altres vegades m'hi he trobat de canvis de títol, amb l'ara és més susceptible de que passi això, perquè per les diferències culturals que hi ha, i m'hi he trobat d'altres vegades, i a vegades ho he pactat amb l'autor, el canvi de títol, que l'autor ja ha estat d'acord perquè se n'ha adonat que no funciona igual aquell títol. Vull dir que no és per res de coses que passen en el món de la traducció i sobretot traducció de cultures així tan diferents. Val, Coral, tenies també alguna cosa per comentar? Sí, bueno, per trencar també una mica el gel. Jo, una de les coses que m'ha flipat més d'aquest llibre, no l'única, evidentment, perquè n'hi ha moltes, però una de les coses que he pensat molt amb la traductora és que hi hagi tantes frases fetes, tants refranys, una riquesa de vocabulari bestial, no? Sobretot de cultura popular, oral, quan parlen les senyores, la Zarifa, la Sàlima, no? I em preguntava quanta estona es triga per traduir un llibre així? 4. Quant de temps? Mira, el temps és el que... No tinc d'altre que hi ha un temps pactat, més o menys, amb l'editorial, que és fàcil que m'extralimiti, però al final tens un límit, et dona el límit, perquè si no encara no hauria acabat de traduir. És a dir, no acabes mai. Jo tinc llibres al calaix que els vaig traduint d'anys. Mira, et diré un cas. El llibre aquest que has dit abans, el llibre dels abats, el vaig tenir 10 anys al calaix i tant en tant el anava mirant, anava canviant coses, perquè hi ha molts poemes, fins que va tenir l'oportunitat de sortir. És a dir que, a veure, no hauria acabat, però a veure, jo havia d'entregar, a veure, només faltaria, a l'editorial aleshores. I llavors aquí, clar, de seguida ho vaig veure, que estava ple d'aquesta cultura tradicional, de frases fetes al llenguatge de les dones. I llavors aquí em vaig inspirar molt, bueno, també conec que he estat entre beduïns, a mi això em va anar molt bé, dues coses. O sigui, al haver estat visquent en aquest món de beduïns, vaig treballar amb arqueòlegs un temps i estava allà als jaciments perduts, per allà a l'Eufrates i així, i veia aquest món beduí que és tan interessant. Allà vaig aprendre moltes de coses d'aquestes i jo, com que ja fa anys que tradueixo amb la mentalitat de traductora, ja sempre buscava equivalents. Això em va ajudar. I l'altra cosa, doncs, la meva àvia. Tot el que recordo de frases de la meva àvia per adaptar al català. Aquelles frases que deien aquestes les beduïnes també m'ajuda molt tenir ben viu encara les frases de l'àvia, de la mare, tot aquest llenguatge català així de poble. Això de poble que s'ha perdut molt amb aquest uniformisme que hi ha ara, el meu dialecte, que ara ja quasi no n'hi ha de dialectes, perquè en fi, ja ens entenem. I això em va ajudar molt. Després també em vaig trobar, això passa, però ja hi estic acostumada, la literatura àrab és un camp en què no pots oblidar mai, per més contemporània que sigui, la clàssica. Perquè va i pam, et surt la beduïna que et recita un poema del gran Al-Mutanabbi, que és el gran poeta àrab que se'l sap tothom de memòria. I la gent recita poesies a les postres del menjar. I això ara ja m'hi he acostumat. És a dir, si hagués traduït els cossos celestes potser fa 20 anys em hagués costat més, però això m'hi ha costat molt. Jo m'agrada molt també la literatura clàssica, la tinc sempre present i aquí surten molts llibres clàssics, títols de llibres, hi ha fragments. Recordeu que hi ha la germana lectora. Tots aquells llibres que hi ha la germana lectora, jo els conec de la literatura àrab clàssica. Els poemes que reciten són clàssics. Tot i això vaig aprendre també, hi ha un poeta, diguem, del segle XIX, d'Oman, que apareix per aquí. Aquest no el coneixia, veus? Doncs molt bé, el vaig conèixer traduint. I bueno, és això, és un repte que m'agrada. Aleshores, què dedico? Mira, és una... Més que una feina, això de la traducció és la vida, és una cosa vital, va amb mi la traducció. No puc evitar-ho, i quan llegeixo, sobretot en àrab, que és el que més, llegeixo i tradueixo. És a dir, i quan tradueixo un llibre, per exemple, aquest d'Oman, la Maria no sé si se'n recordarà, però jo crec que el vaig entregar potser a principi del confinament. Bueno, sé que és de l'hivern de l'any 20, entre 19 i 20, d'aquell hivern. I recordo que, això sí, m'hi vaig posar tant a dins, vaig disfrutar viatjant, viatjava a Oman, llavors que ja no vam poder viatjar,
doncs em va anar molt bé, i estar fent la revisió del text, allò disfrutant d'allò, buscar coses d'Oman, viatjant a Oman, i m'hi vaig enfonsar totalment, i bueno, espero que això es noti, vull dir que es llegeixi amb fluïdesa, que no us entrebanqueu, perquè jo hi vaig posar passió en aquell llibre, a traduir-lo. Em va encantar, al final em va encantar la Joca. I bé, no sé si... Val, alguna cosa també és, Mariona, he vist que ets per aquí. Tu havies fet alguna pregunta, oi? Sí, la tens per aquí, però és que ara no... Sí, la tinc. Tu, Mariona, preguntaves com es fa per agafar el to de la història d'un lloc i família amb una cultura tan diferent? Bé, a veure, com he dit abans, jo és que he viscut bastants anys entre... Ja dic, no he anat mai a Oman, espero anar-hi, ja us ho podeu imaginar, el dia que pugui, quan pugui, no sé quan, però me n'hi vaig, me n'hi vaig a Oman i intentaré conèixer la Johan, que allà a la universitat, que es veu que treballa, i l'aniré a veure, Però això no sé com podrà ser, però m'és igual, sí, quan pugui. De totes maneres, jo tinc una trajectòria, i aquí està, si hi ha algun secret, és aquest. És a dir, és que jo vaig estar, la meva relació, per exemple, la més forta és amb Síria. Jo el considero el meu altre país, podeu imaginar com ho he passat, ara que ho han destrossat tot. No sé, el dia que pugui tornar, què trobaré, no sé si voldré tornar-hi, en fi, però és que són 20 anys de relació. Primer vaig viure-hi 3 anys seguits, després anava anant a treballar cada any, perquè també n'hi anava, temporades a Síria. Vaig treballar de guia turística amb arqueòlegs. I amb els arqueòlegs vaig estar bastant temps entre beduïns. I vaig aprendre moltíssim d'aquesta... Això, evidentment, que m'ha ajudat per traduir. Totes les vivències que he tingut de món àrab, sense elles, no podria traduir com tradueixo. És a dir, no es tradueix a cops de diccionari. Valga'm Déu, quina bestiesa pot sortir. Traduint a cop de diccionari, el diccionari ha de ser, a veure, caram, jo també soc autora d'un, només faltaria que em digués que no. Sí que el diccionari és útil, però les eines de la traducció són moltes. Els diccionaris en plural, diccionaris de la llengua, diccionaris bilingües, diccionaris de sinònims, diccionaris els que vulguis, i després les vivències personals. Això ajuda molt. Un traductor, allò, l'empatia. Tenir empatia amb allò que llegeixes, coneixement i una altra cosa, això també, que m'agradi. És a dir, jo, a veure, treballo amb encàrrecs, no tots, també tinc iniciatives pròpies de traducció, però treballo molt amb encàrrecs i ja dic que he tingut sort, perquè en general m'ha agradat. Aquí, ja dic, passats els primers moments d'allò, ja si m'aclareixo amb els personatges i qui és qui, com va això, passat això, ja està. Un cop entrar dins la novel·la, em va agradar molt. Això també ajuda, que t'agradi. Perquè si una cosa és allò que dius, començo a entrebancar i se m'atravessa, caram, malament rai. Això a vegades sabeu en quin camp m'ha passat amb la poesia. Saps allò de llegir un poema i dius, ostres, no entenc res. Què carai vol dir aquí? Clar, a la novel·la hi ha més context. La novel·la potser hi pot haver fragments i tal, que els deixo, llavors els deixo, que reposin i torno a revisar. Però, caram, en un poema a vegades no tens gaire context. I conec hi ha un que vaig traduint aquells... No sé si coneixeu un llibre que es diu Jo soc vosaltres, 6 poetes de Síria, que és una antologia d'un poeta sirià resident a Barcelona, que es diu Mohamed Bitari, i n'hi ha un dels poetes que es nega totalment, vull dir, ell deixa el text fet i que t'espavilis. Així com hi ha que dius, jo el consulto, a veure què si aquí, que no m'equivoqui i tal, aquest no vol dir res, que el text té vida pròpia i que t'espavilis. Doncs és el que faig, tu, espavilar-me. De fet, ja m'agraden els reptes, i si no, m'entens? La qüestió és que a vegades, abans apareixia la qüestió del temps, i, per exemple, en aquesta novel·la no va passar. Jo crec que vaig tenir el temps just i necessari, però amb cos socialistes, però en canvi moltes vegades em donen poesies per traduir per un festival poètic de la setmana que ve. Dic, home, però, saps, van així. Bueno, o sigui, hi ha poca consciència del que és traduir i després sí que és angoixant. Si tinc temps, com que això faig això, que reposi, tornar-ho a mirar, però si no tinc temps perquè reposi el suficient, bueno, mira, va com va, saps? De totes maneres no matem a ningú, Al revés potser sí. Tema versicle 7 anys, estic pensant que es van carregar, un parell de traductors ja s'han carregat
els cicles satànics del Rajdi, però nosaltres no matem ningú. Vull dir que si ens equivoquem, tothom es pot equivocar. Jo, mirant enrere, caram, si em veig de coses que canviaria ara. I moltes vegades, alguna sí que considero errada, i em fa una ràbia, i d'altres és allò que jo he canviat, també evoluciono amb el temps, he canviat, i ara ho veig d'una altra manera, i allò que vaig posar així ho posaria així. I ara, ostres, això em va anar molt bé. Vaig tenir una oportunitat de tornar a traduir un llibre que ja havia traduït feia 30 anys, que és Les mil i una nits, que va sortir també l'any passat una antologia, no tot el text que havia traduït que havia aparegut l'any 95, 1995, sinó una antologia que la va editar Editorial Carruan i que quan m'ho van comentar de fer aquesta antologia, primer em van demanar com ho podien fer per demanar els drets d'edicions, però jo vaig dir, ostres, que m'ho deixeu tornar a traduir. Clar, necessitaré temps, però van ser tan amables que van dir, i tant, posa-t'hi. Ostres, que vaig disfrutar. Adéu, aquell text que ja no m'agradava meu, el vaig refer, o sigui, no el vaig ni mirar, no el vull mirar, ara vaig fer nova traducció i ja està. Això és una oportunitat rara per a un traductor, i la vaig disfrutar molt, aquesta. Val, per aquí el xat, merci. L'Ester té dos comentaris. L'Ester demana, diu, al final del llibre, diu, pensa el protagonista o realment deixa anar el nen al mar com un peixet? I encara l'Ester diu, el conte de les cabretes m'ha arribat a l'ànima, els contes són internacionals? Ah, sí, és veritat. Sí. Jo quan vaig veure el conte de les cabretes em va fer una gràcia, comencem pel principi. Sobre el final que queda, jo crec que queda com vol l'autora, que és ambigu. Una de les coses que té la literatura és l'ambigüitat i llavors la interpretació i el paper actiu de la persona lectora, dels nosaltres, els lectors. La literatura hi ha l'autor i el lector. I aquí cada lector pot interpretar una mica com vulgui, aquest final que queda una mica així. El que si ara parlant d'això, em ve al cap també una cosa que em va quedar una mica, és potser de les poques del llibre, que dius, jo hagués, un altre autor potser hagués donat una altra volta, que és aquell tema del misteri de la mort de la mare de l'Abdullah. El misteri de la mort, que és un rerefons que està molt bé, jo potser l'hagués explotat una mica més, aquell, però és igual, I al final penso que és així, que queda ambigu, ja és això, i tu pots imaginar-te que és un somni o que és realitat, com vulguis, que no s'acaba ben bé del tot, i no sabria dir-te res més, perquè en el cap de l'autor això sí que no m'hi puc pas ficar què va voler fer exactament, ho hem d'interpretar una mica nosaltres. I l'altre, el tema de les cabretes, sí. Hi ha contes que són, i no d'ara, antiquíssims, i que són allò que diem globals. Aquesta història de la globalitat tampoc és que sigui moderna, passa que canvia de formes, el que canviem són les formes, però al passar contes d'una cultura a l'altra, què us he de dir jo? Sobre les mil i una nits, que ha passat de tantes cultures d'una a l'altra, que li ha donat forma a la cultura àrab i que hi ha contes que estan recollits de la tradició xinesa, la tradició índia, persa, turca, africana, europea. A les mil i una nits també hi ha tradició europea i tot circula i va circulant així, mai millor dit, va circulant, i aquí ens apareix el conte del llop i les cabretes. Crec que era la Zarifa, penso que l'explicava, o la mare, ara no ho recordo. Però que apareix el conte del llop i les cabretes, a mi també em va fer molta gràcia, i sobre això hi ha especialistes i estudiosos d'aquest tema, folcloristes, estudiosos de la narrativa comparativa, i ara hi ha treballs fets sobre classificació mundial de contes. Hi ha que es dediquen a erudits a fer això i estan fets, que no és estrany que t'aparegui tot plegat un conte que tu coneixes a partir d'una altra tradició. Pot ser. Un comentari, perdoneu, sobre aquest conte de les 7 cabretes. A mi també m'ha cridat molt l'atenció perquè fa poc vaig participar en un projecte que era per recuperar tradició oral saharaui i un dels contes que recopilava era el de les 7 cabretes. I em va fer molta gràcia que també el recollís la Joha Al-Harthi des d'Oman. Imagineu-vos el recorregut del conte. I crec recordar que una de les cabretes, quan la Zarifa narra la història, les cabretes tenen noms.
Ribava, no? Noms així com amb sons molt cacofònics que repeteixen, i el Sahara també ho fan, això. La tonada és diferent, però els noms també són d'aquest tipus amb la mateixa forma. I vaig, bueno, és molt curiós que un conte que em pensava que era tan europeu, no ho sigui, no? Sí, no saps mai, els contes no se sap d'on venen i han circulat pel món i hi ha estudis de classificació, però no d'orígens, és una bogeria buscar els orígens, no arribes enlloc. Ara, la classificació de contes mundials, això n'hi ha, la classificació del folklore mundial i d'allò variants de contes, que són el mateix conte, llavors hi ha les variants locals i és molt interessant. I també, ara em ve pel cap també, a banda d'això dels contes, hi ha una qüestió també que apareix aquí que és una tradició que és d'Oman, però és més enllà d'Oman, que és tota aquesta importància d'aquest altre món dels genis i la intervenció els genis viuen amb nosaltres, en un món paral·lel, i intervenen a les vides humanes, que és una creença extensíssima, popular, d'Oman i més enllà d'Oman. En el món àrab és molt viva, aquest considerar, doncs, ells que és que tenen diferents noms, nosaltres, jo no sé, em costa, és una d'aquelles paraules, diverses paraules en àrab que només trobo en català moltes vegades la paraula geni i trobo faltar altres maneres de dir-ho, perquè per ells és un món molt viu, hi ha molts tipus de genis. I viuen en un món paral·lel al nostre i tant intervenen en el nostre. Vale, a veure també el xat, en Quim que marxava deia pregunteu per La boca seca, no veure abans de dormir el darrer capítol. No recordo jo l'he acabat el llibre, però no me'n recordo exactament què passava. Ara que diu el Quim, vaig a veure una mica d'aigua. Tu, Anna, recordes que... Sí, em sembla que... No és el darrer capítol. No és el darrer capítol, crec que és un abans o dos. I sí que ho menciona perquè es troba malament. Es comença a trobar malament i diu és que, clar, ja m'havien dit que no havia d'anar a dormir amb la boca seca com el dia que el meu pare em va ficar dins el pou. Ara cercaré el capítol. Val, gràcies. Mentre el cerques, ostres, la història del pou és molt forta, La relació amb el pare, caram, està molt... Uf! I també és molt bo el contrast entre això, va agradar molt que fes aquest personatge de l'Abdullah, que és el contrari a el que ha de ser un home, ja ens ha de veure, el que ha de ser un home en aquest sistema patriarcal. I l'Abdullah és el contrari. Justament, és un home molt diferent, però el pare sí que és una mica dona la... I vaja, els càstigs, aquest càstig del pou... És aquelles coses que mentre tradueixes ho passes malament. Mira, estic recuperant... La Blanca tenia algunes preguntes, no sé si és per aquí. De fet, algunes ja les hem respost, de les que vam fer amb el qüestionari. Una era la de si coneixies l'autora del llibre, que ja ho has respost, això, no em sembla, no, Marga? No la conec, espero conèixer-la, no la conec. I també, permetem ara també, arran d'això, fer un comentari que, a veure, jo no sol posar-me en contacte amb els autors contemporanis. És a dir, l'autor ha deixat el seu text d'una manera i jo és la meva feina interpretar-lo. No he d'anar preguntant a l'autor què volia dir. Vull dir, això no. M'he d'espavilar jo, soc jo l'intèrpret, aquesta és la meva feina i la meva responsabilitat. En algun cas m'hi he posat, us diré quin, vaig posar en contacte perquè m'hi va posar l'editorial i, bueno, molt bé. Salim Barakat, la llagosta de ferro, que més que res vam estar comentant coses que em va anar molt bé, que ell em comentés de la mitologia kurda, perquè ell és del Kurdistan. Però no m'hi sol posar en contacte. M'agrada conèixer-los i això em va passar, per exemple, amb el Mazen Maruf, aquest que us he dit abans, que també era candidat al Van Booker, el vaig conèixer posteriorment. I espero fer-lo mateix amb Joja, si conèixer-la després, però no abans i que em pugui interferir, saps, en el meu treball. Ni tan sols ho he fet amb els 6 poetes sirians, que els conec. No, és a dir, quan ells em passen la seva feina i llavors jo faig la meva. No m'agrada estar allà, anar comentant amb l'autor. No sé. Mira, en aquest sentit... No és la meva feina, no sé com dir-ho. En aquest sentit, volia comentar una cosa, una curiositat, és que quan vam publicar aquest llibre, vam estar a punt amb el PEN català
fer una presentació online amb l'autora, perquè el PEN Català estava molt interessat també a tenir aquesta conversa amb ella. I no va haver manera, no sé si és per un tema de... Vam deduir que potser era algun tema de censura no explícita, potser, però de cap manera hi vam ser superflexibles a quan ella volgués, en el moment que volgués, i no va ser possible fer la conferència de cap manera. I va ser ben estrany, perquè teníem tot, teníem el finançament, teníem tot i havia de ser online, perquè com deies era l'època aquesta del confinament i vull dir que tothom estava amassat a fer coses online i no va haver manera de parlar amb ella, cosa que ens va sorprendre bastant i tampoc vam tenir raons. La raó era que estava molt enfeinada, però clar, això també ens va sorprendre una mica, perquè en teoria, segons el que hem conegut, clar, no sé si vosaltres teniu més coneixement, algú de vosaltres, si teniu més relació amb Oman, però figuraria que és un dels països, amb totes les cometes del món, però més progressistes en relació a la dona de tota aquesta zona oriental. Però no sé fins a quin punt això és veritat o no, o què. Evidentment, comparat amb molts d'altres sí, però no sé tampoc fins a quin punt. La veritat és que això ens va sorprendre bastant. Sí, pugui ser, Maria, això és pensar suposicions, Tampoc no puc dir per què, sap greu que no es pogués fer, imagina, però sí que pot haver-hi algun tema que sempre han de vigilar, això segur. És a dir, ell és professor a la universitat. I ha de vigilar. I vés a saber com seleccionen, saps els actes en què pot anar, vés a saber si ho fa ella, de seleccionar allà on pot anar. Igual veuen PEN, CLAP, i diuen PEN no. El PEN CLAP, que sempre reivindiquen, evidentment, d'escriptors d'arreu del món, de les dones. Sí. És possible fer-ho, la veritat. Suposo que en general en aquests països s'ha de vigilar, amb tots. Tant a les monarquies del Golf com que tots estan en dictadures, cap a l'IFI, encara que tinguin... Fixa't, Egipte mateix. Han anat a parar allà on eren i estan igual que estaven, pitjor, perquè cada cop econòmicament estan més malament. I són països en què jo, clar, ho vaig veure sobretot a Síria, jo feia classes allà i caram com havia de vigilar el que deia. No per mi a vegades, sinó no provocant els alumnes, segons quins comentaris, perquè a veure, vés a saber classe què hi havia. I sempre és una manera de viure, això també, en aquestes societats, que sempre has de vigilar i llavors ella és possible que no sigui tant ella com algú li faci la selecció d'on anar i llavors ella inventa l'excusa aquesta que has dit per això de la feina. Caram. Potser no és una censura explícita, però no és posar encobert, no? Saps el que dius tu, que has de dir pas i a on, no? Per no tenir represàlies. Sí. És un suposar, però pot anar per aquí, Sí. Jo et volia preguntar també, no sé si tenim més preguntes, però la novel·la comença a l'època rural, quan elles són adolescents, i acaba quan elles són les filles totes grans, i a ciutat. No sé si en la llengua també es nota aquesta... Vull dir, si l'autora ha fet servir un tipus diferent de llengua, quan està rural i figura que fa 50 anys, fins al temps actual, si també en el tipus de llengua que fa servir també es nota aquesta evolució de la llengua a l'hora de l'evolució de la societat, que això sí que ho podem veure i llegir. Sí. És a dir, mira, et dic una pregunta que també hi havia, que com que està relacionada potser ho pots respondre alhora. Algú demanava també si el llibre estava escrit en àrab estàndard o algun dialecte. Potser pots lligar la resposta. Val, d'acord, les lliguem les dues, sí. Doncs el llibre està escrit en àrab estàndard, però sí que fa matisos, és a dir, que sobretot és la tria, jo diria que és la tria del vocabulari, i en els personatges aquests, els més moderns, el nen aquell, el germà de la London, que és molt divertit que es digui London, la nena també, la filla de la Maia i el nen, quan xerra aquell nen, que li agrada jugar als videojocs i que, bueno, el pare, que està molt preocupat perquè no sap què fer d'aquest nen, fa les frases amb una sintaxi que és més de la sintaxi aquesta dels moderns, sense deixar de ser estàndard. Això ho diria, que tot està escrit en estàndard, hi ha alguns dialectalismes i després la tria del vocabulari sí que va molt per personatges. No és el mateix, a vegades, vocabulari que fan servir les generacions dels grans d'aquests joves. Però continua sent estàndard. Continua sent estàndard. No diria mai que
és només un estàndard amb alguns dialectalismes. I alguns canvis d'això d'utilitzar l'estàndard, doncs l'estàndard aquest que senten ara, que no diràs pas que és dialecte, però que és l'estàndard que se sent al Jazeera, la cadena famosa de Qatar, justament, que ha posat com de moda un estàndard modern. Bueno, de fet, l'àrab estàndard actual ja es diu àrab estàndard modern, però aquest a vegades del Jazeera, amb debats o coses així que la gent es deixa anar més, introdueix com una sintaxi més, no tant de la sintaxi de la llengua literària, una sintaxi més del col·loquial, per dir-ho d'alguna manera, sintaxi més col·loquial. Però, bueno, no em vaig trobar en cap gran dificultat en aquest sentit. De fet, ara ja picant la paraula en àrab omaní, a l'ordinador ja et surt de seguida significats, vull dir, avui en dia amb això d'internet ens ha facilitat molt la vida. Si trobava paraules d'aquestes d'omaní, les picava i ja posava Oman al costat i pam, ja m'enviava a la paraula traduïda en anglès o així. Vull dir que no em va presentar cap dificultat en aquest sentit. Llavors, parlant d'evolució, no voldria deixar de dir una cosa una de les coses que em va agradar també del llibre és l'evolució que fan aquestes tres germanes, que jo em pensava al principi que tractaria, dic, bueno, ja tenim aquí, és a dir, que al principi els estereotips, els tres estereotips, de les tres la germana, la tonta maca, bueno, saps, la intel·lectual i allò, però caram, a mesura que va avançant el llibre haureu vist que van evolucionant, tots els personatges de fet evolucionen. Aquestes dones evolucionen i la que té un final que ja ens sorprèn a tothom és la germana petita, la que semblava la tonta, la Halwa, em penso que es diu. A veure, la Maya, l'Asma i Haula. Doncs això, també de deixar-ho dit perquè és una cosa que em va agradar de la novel·la, aquesta l'evolució que fan els personatges, la psicologia dels personatges i com la tracta. I no sé, alguna altra cosa? De les recollides no tenim més preguntes. No sé si algú més té alguna coseta per comentar. Pregunta o comentari? Jesús, t'animes a fer el comentari en veu alta? Sí, bueno, primer confessar que només he arribat a la pàgina 80, però que em sentiu? Sí. Ah, vale, perfecte. Però bueno, de moment m'està resultant molt i molt interessant. Ara, una de les coses que m'han sorprès del que he llegit és que la figura dels esclaus, però que que pràcticament tenen una relació familiar amb els... De fet, no està, com a mínim durant aquestes primeres pàgines, no queda molt clara si són famílies, i això m'ha resultat molt i molt interessant, perquè, entre altres coses, també m'ha agradat molt, pel que porto de llegit, el personatge de l'Abdullah, perquè, efectivament, tal com deies abans, Marga, és un personatge masculí que no respon en cap cas al tòpic patriarcal. I la seva, de fet, és pràcticament és un personatge més aviat això, que està sotmès als capricis de la Maya, de la dona, del pare, en fi, aquestes són les dues cosetes que volia comentar. Jo diré que li vaig agafar molt carinyo a l'Abdullah. És a dir, un personatge que me'l vaig estimar, és a dir, que es fa estimar. És un noi que de seguida es fa estimar. I quan s'enamora de la Maya, saps, és allò que... No sé si has arribat aquí, ara, però quan explica quan es va enamorar de la Maya, i la Maya passava bastant, com haureu vist, però la Maya estava enamorada d'una altra, pobra Maya. Exacte. Però ell se n'enamora perdudament i com ho explica i tal, és tan ingenu. Li va reclamant, li va preguntant constantment si l'estima i l'altre se n'en riu. Com s'estima el pare, que ja és gros, perquè el pare, vaja, però no, se l'estima. I l'emoció que té aquell cop que l'abraça, que ho val tot, val tot el dia que el pare l'abraça. Vull dir que és un personatge que està molt bé, per mi està molt ben fet i a mi em va agradar molt. I aquesta manera de fer, d'anar-lo fent parlar així, explicant la història, però des del seu punt de vista em va agradar molt, com
tècnica de la novel·la. I, per suposat, un dels grans temes és l'esclavatge. Hi ha moments, ara em ve pel cap també, recordeu aquella, crec que és la mare de la Zarif, la Ankabuta, que vol dir aranya, en àrab. La Ankabuta, quan pareix tota sola, la criatura que li ve els dolors del part, està allà sola, pareix, i totes aquelles escenes de les esclaves allà, dels esclaus, i llavors és que és tot un tema que és ben viu, vull dir, això pel que sé, no només de la societat humaní, és a dir, que sí que han abolit l'esclavitud legalment, que és el que diu això crec que ho diu la Zarif al seu fill, quan el seu fill és clarament, el seu fill vol marxar d'allà, es considera, està contra l'esclavatge, vol ser un home lliure, i la Zarifa no ho entén. Diu, però si són la nostra família, aquests. Perquè la manera de considerar l'esclavatge tradicional d'aquest món és que l'esclau forma part de la família. No és consanguini, però és familiar, és una possessió. Forma part de la família, i és la família. I són, en general, tal com molt bé reflecteix el llibre, en general els homes solen fer feines del camp, animals, el bestiar, tot això, també neteja, i les dones són les minyones, que diem per aquí. Les que fan el dinar, les que netegen la casa, i si cal, com és el cas d'aquesta Zarifa, que ha de cuidar la canalla, sobretot perquè aquí falta la mare. La mare se li mor quan el nen té dies, i la Zarifa fa de mare, i és de la família. I és l'amant del pare, i no passa per dir tothom, això és normal. Ningú s'escandalitza, no passa res, és normal. I així és aquest esclavatge que costa molt de... És a dir, ara el nom no es dirà perquè és il·legal, però continuen havent-hi relacions d'aquest tipus, vaja si n'hi ha. Hi ha gent que està mantinguda, mantinguts, i que fan la feina, doncs continua havent-hi aquest món de l'esclavatge sense dir-se aquest nom, perquè ara és il·legal. La Zarifa fa de mare i s'entén també que pot ser que hagi matat la mare, no? Jo ho vaig entendre. Això de la mort de la mare queda en el misteri. És per això que és un misteri que no s'acaba de posar massa en primer plan i de resoldre, crec jo, de resoldre bé. No l'ha resolt, potser perquè és així com ho ha volgut fer, no sé si no vull dir que no l'hagi ella resolt bé. El que vostè és que el misteri no es resol. I a mi també pot sospitar de la tieta, també. A l'hora de sospitar, jo també sospitava molt d'aquella tieta, la germana del pare, que és bastant sempre malhumorada, enfadada amb el món, una senyora està enfadada amb el món, i que sembla que li tingui mania a la mare, perquè ella està molt unida en el germà, llavors ja es fica entremig la mare de l'Abdullah. I que si pugui ser la Zarifa, la tieta, algun altre, ens ho deixa així obert. Això sí que crec que no està resolt. Ho sento per en Jesús, que ja li hem xafat ara. No us preocupeu, continuaré llegint el llibre. Perquè està molt interessant, ja veuràs que anirà apareixent la Fàtima, que és la mare de l'Abdullah, anirà apareixent a poc a poc, i ja veuràs com va la història de la seva. Però de moment estic en la fase que ja li he preguntat diverses vegades a l'Abdullah i de moment hi ha la Murta, no? De moment hi ha la Murta, val. De moment hi ha la Murta. De moment és tot el que sé, però continuaré. Val. Val, Coral, no sé si vols afegir alguna cosa al comentari que has fet en el xat o una mica amb el que ha dit en Jesús, no? Potser ja està comentat. L'Ester preguntava, no és una pregunta, només diu en el xat que la traducció té un lèxic molt ric i felicito la traductora perquè ens fa viure intensament la vida dels personatges. Moltes gràcies, ens diu. Doncs no, moltes gràcies, no faltaria. Jo estic molt contenta de rebre això per les vostres opinions i tal, i si us agrada, ho llegiu fluidament i us agrada el llibre, doncs objectiu aconseguit, i això és molt important, és la meva feina. És una feina que és alhora un plaer, és una cosa molt rara. Sí, Juanjo, endavant. Me sentiu? Ara sí. Vale. Bueno, aquesta novel·la és una novel·la per jo complexa, ja he comentat, hi ha molt de veus en tercera persona, en primera persona, relatada, moltes salts espaciats, també trobo que passa d'un moment històric a un altre, per això està complexa, però també m'ha agradat, la veritat. I el que sí que volia comentar
jo no he viatjat més que per Marroc i per Mali, com països, diguem, de musulmans, però sí m'ha sorprès una mica la llibertat sexual. Les dones tenen molt més llibertat, tenen bastanta llibertat sexual en aquest sentit. Vull dir que crec que és en Azan, que té una aventura amb una amante beduïna, si no m'equivoc. Sí, sí. És correcte? És correcte, correcte. Té l'aventura amb la beduïna, és l'Azan, el pare de la Maia. Les dones, com na Jaula, digui que no el pare, no me vull casar, tinc el meu nòvio ja de molt joveneta, quan érem quasi infants, jugàvem amb ells. Na Asma sí que ho accepta. Trob que, no sé si és veritat o no, si realment és així, tenen aquests països dones, o en aquest país Oman, que ja m'han comentat que és una mica més obert que altres països musulmans. Això és veritat? És així o és una mica també literatura? No, és veritat. Aquí el que reflecteix l'autora és realitat, és veritat. I llavors hi ha una evolució de la Maia generacional, però que va molt ràpida, els canvis van molt ràpids, ara mateix, de la Maia a la Jaula. És a dir, que I després hi ha una altra cosa, que presenta dones individus, són caràcters també. La Maia té el seu caràcter i pel seu caràcter no s'enfronta a ningú. I en canvi la Jaula, que sembla així, que sembla un cap de pardals, té un caràcter fort i s'enfronta. Són caràcters, cada un és com és. Per això em va agradar. No presenta tant. Jo al principi pensava que anava a presentar estereotips i justament no. Presenta caràcters i t'asseguro que realment hi ha de tot. I en aquest món beduí, que és un món que està en vies de desaparició, d'extinció, això ja ha donat aquesta societat ara ultramoderna d'aquests països petrolers, ja ha afegit molt, però a veure, no l'ha pogut acabar, encara està viu, però poquet a poquet es va extingint. La veritat és que hi ha uns costums ancestrals. Hi ha uns costums que eren més abans i estan més enllà de l'islam o la religió que sigui. I que els comportaments sexuals no són ben bé els que s'espera d'un país musulmà, perquè ells responen a tradicions arrelades anteriors i jo, per exemple, llegint la literatura, en aquest cas ara preislàmica, per exemple, la literatura de dones, el que diuen quan parlen de sexe, disfrutar de sexe, coses així, això mateix ho censura després la tradició islàmica, però tenen una tradició anterior molt forta. O la poesia preislàmica masculina també, com els poetes parlen de la quantitat d'amants que tenen i que són amants que disfruten mútuament, que no és això d'anar de violadors, no, que queden amb les noies, disfruten amb elles, grups de nois i noies. Escolta tu, els oasis, quan a fora dels campaments queden els nois i noies, de tota la vida, ells també ho fan. És una realitat. És una realitat que després procura amagar-se. Hi ha totes unes convencions socials que fan veure que no és i resulta que és. És una cosa, quan hi vius un temps, ja has de viure un temps suficient per veure que hi ha unes aparences i hi ha una realitat. Que hi ha unes coses que la gent fa veure que fa i després de portes endins no fa. I que hi ha unes maneres d'acordar-se, de quedar, per exemple, en el cas d'esclar, que és difícil, allà la relació de nois amb noies, la segregació tan forta que és sexual, hi ha totes unes maneres de parlar sense paraules, amb una gesticulació, un moure els ulls d'una manera que és entendre's, un noi amb una noia, recíprocament, i ja resulta que han quedat per veure's a no sé on, i tu no has sentit a dir-los ni una paraula. Hi ha tot de coses així que ho reflecteix el llibre de la Jaula. No està dient res, allò que li agradaria que fos o és imaginari. No, això ho reflecteix. I això ho recordo, dic, no he estat al Oman, però bueno, és bastant similar al Iemen. Sobretot, ja dic, les zones del sud del Iemen. I allà, i la qüestió, clar, per als nois no que és cap problema amb les esclaves, per exemple, tenir sexe. Per les dones que són esclaves tampoc, el problema és per les dones que tenen honor, que han de fer-ho d'amagat perquè si no taquen l'honor, i això és molt important. El tema de l'honor va més enllà també de l'islam,
és un concepte que està en molts llocs del món, què és l'honor i que quan perdes l'honor el que tens és la vergonya, que és el més terrible que pot passar un home. Passar vergonya. Són les dues cares d'aquestes cultures que estan a molts llocs. Ara, no fa massa parlava de poesia paixtu de l'Afganistan i és el mateix, el tema de l'honor i tacar l'honor. Llavors, les que han de vigilar, en aquest cas de tacar l'honor, perquè si taques l'honor d'una família, són les dones que tenen honor. Les que representen, les que tenen cognoms, cognoms. Les esclaves, si us heu fixat en el llibre, tenen un nom que els hi posen i ja està. Les que tenen noms i cognoms, el cognom és el nom del pare, i això és sagrat. I si taques el nom del pare, la pagues. I per això les noies que tenen honor, com aquestes 3 germanes, han de vigilar molt. Tot i això, hi ha maneres, com aquí veieu, d'escapar-se'n i de fer una vida sexual que no ho sembli, però que passa. Hi ha les seves claus i les seves maneres d'això, de que una cosa sigui l'aparença i l'altra la realitat. Per conèixer la realitat has d'estar-hi allò un temps suficient per anar veient com van les coses, perquè si tots aquests que passen com, jo què sé, grups de viatge i de turistes, això és difícil que te n'enteris. Me va sorprendre que la beduïna decideix tenir una aventura, vol tenir Nathan, sapiguent que està casat i és ell que va darrere ell. Me va sorprendre moltíssim aquesta actitud en una dona en aquests països, que no només que ells tinguin amants, sinó que ella mateix diu, m'és igual que estic casat, ha de ser meu i serà meu. Encara que estic casat, serà meu. I això me va sorprendre moltíssim. Doncs és així, t'ho puc assegurar. I ui, les beduïnes. Quins caràcters, les beduïnes, ves-los al darrere. Acaben fent molt el que volen. I com que tenen... Sí. A veure, viuen molt separats les beduïnes. O sigui, el casament és un contracte, no és per amor. I això ho tenen molt assumit. Elles estimen a qui estimen i es casen amb qui es casen. I si el qui es casa, doncs millor que... Els homes són ramaders, millor, perquè així passen molt temps fora, entens? I llavors queden els noiets més joves pel poble i allà passa de tot. I les beduïnes són tot unes senyores, Sí, jo n'he conegut alguna, recordo una, aquesta era una zona de Síria, era iaia, ja era gran, m'explicava les seves facècies, ostres, el que havia fet la senyora, i fumava com un carreter. I allà a fora, perquè el món beduí ja vaig anar descobrint que és molt més lliure que el món urbà en aquests països. A les ciutats ho tenen molt malament les dones. De fet, va ser a la Meca on va començar tota la història del vel, pel que jo he estudiat. A l'ambient ciutadà, les beduïnes no es tapen la cara. Se la tapen després, ara ja sí, però porten els seus vestits molt tradicionals i tal, però no era el de tapar-se la cara, això va ser posterior. I es va posar de moda a ciutats per les dones nobles, perquè així no tenir, saps, deixar clar que eren dones riques i que amb elles no es podia contactar perquè eren del senyor tal, Aquestes no. Les que van així vestides no. Però les beduïnes, ui, sí, de veritat que és així. He trobat el fragment al qual feia referència l'alumne. Està a la pàgina 170 i és l'Abdallah que diu que m'he adormit, em noto la boca molt seca. La Zarifa em prevenia de no anar-me'n a dormir sense haver begut aigua. Em deia que l'ànima del qui s'adorm sense haver begut té set i abandona el cos per anar a beure. Jo em bevia 2 o 3 gots d'aigua abans d'anar-me'n a dormir, per por que la meva ànima no tingués set, sortís del cos mentre clapava i ja no tornés mai més. La Zarifa m'explicava la història d'un home que s'havia dormit tenint set. L'ànima li va sortir del cos i es va ficar dins una ampolla d'aigua. Algú la va tapar mentre s'abeurava. L'ànima no va poder tornar al cos i l'home va morir. Bé, continua un poc. Sí, són totes aquestes creences populars que tenen relació amb això, aquest món paral·lel dels genis, amb l'animisme, que són anteriors a la presència de l'islam, que l'islam a vegades, en aquest cas l'islam, doncs això segons en el moment del sorgiment de l'islam, algunes les va absorbir
d'altres va dir que no estava bé creure això, però que continuen vives, ben vives, aquestes creences populars. I aquestes maneres, això ho reflecteix molt bé aquesta novel·la. Tot això forma part d'aquest món de creences. La Zarifa també és la Zarifa, crec, que se'n va donar a menjar. Quan ha nascut una criatura has d'anar a donar a menjar amb una gènia, perquè si no li vas donar a menjar a la gènia, doncs aquella criatura té mala sort. I ella fa aquesta... I llavors, recordeu aquelles reunions nocturnes totalment boges de les festes nocturnes dels Arf, que la gent es va desmadrar, que diem, perquè allà a les festes dels Arf, que beuen, que xisclen, que ballen i que, saps, allò treuen tot el... Bueno, d'això que en diem una rave, no? Aquestes històries. És que sempre pensem que fem coses noves al món i ja tot està inventat, Doncs van a fer això, queden un cop al mes i és allà on es desfoguen, sobretot els esclaus i les esclaves. Aquests no fallen, És una mica allò, a treure tot el d'allò que tens a dins, doncs ho treus allà, en aquestes reunions. També tot aquest món que apareix és molt, molt interessant, I apareix prou reflectit molt bé en aquesta novel·la. El món nocturn, el món dels cos socialistes. No sé si hi ha alguna coseta més. La Sandra té la mà aixecada. Ai, no la veig. Ai, Sandra, hola. Hola. No l'havia vist. Una mica amb el que s'ha comentat abans, a mi m'ha agradat molt que totes les dones tenen una identitat pròpia i que tenen molta més història, bueno, almenys la sensació que m'ha donat a mi, tenen molta més història que els homes, tot i que ells també en parlin. I la idea de... M'ha agradat molt com, el que jo he interpretat, com ha representat en una mateixa família amb les 3 germanes, matrimonis tan diferents. Per mi ha sigut un forçat, concertat i un lliure elecció. I que anava molt amb el caràcter, s'encaixava amb el caràcter de cada germana. I també m'ha agradat molt la idea de llibertat que en ocasions planteja, perquè fora de la llibertat sistemàtica, no del patriarcat ni del sistema en el que estan, sinó la llibertat potser més individual i personal, que la Zarifa semblava molt més lliure a l'hora d'expressar-se, de donar l'opinió, d'actuar, i quan em sembla que era la Sàlima, que recordava la seva infantesa i veia a les esclaves com ballaven, com es movien, com s'expressaven, i la sensació de, tot i ser esclaves, eren molt més lliures que ella. I a mi això m'ha agradat molt. És només la impressió aquesta de que m'ha agradat com el contrast, que deia que tot i l'etiqueta, a nivell personal era molt diferent com ho vivien, i que elles també estan atrapades, per molt que no portin l'etiqueta d'esclava. És que, paradoxalment, la dona esclava, a veure, tenia més llibertat de moviments i d'elecció, que és paradoxal, però és així, ha sigut així, perquè no té honor, Llavors és igual el que faci. I en canvi, la dona noble i la dona que té un nom i d'allò ha de protegir l'honor. Aquest és el tema. És responsable de l'honor i l'honor és extensible, allò és una manera de viure, sobretot en aquestes zones rurals, és la família, la important. És a dir, tu taques el teu honor i el de la família. En canvi, l'esclava no. I pot moure's, i pot amb qui sigui, i sempre ha sigut així. I això també s'ha reflectit al llarg de la història de la literatura ara. Hi ha tota una literatura que jo també, en aquest tema també m'he dedicat, ja he publicat, sobre la literatura de les esclaves, que és els poetes, sobretot han quedat poemes. Prosa no n'ha quedat pràcticament, però de poesia n'ha quedat molta. És una poesia molt interessant i és allò que aquestes dones rebien molta formació. Aquestes, em refereixo, hi ha tipus d'esclaves també, però les esclaves dels rics que les formaven, llavors eren grans compositores de música, grans poetes, i veus, a través de les poesies, la llibertat que tenien que no tenien les senyores.
I si la senyora que ho feia, mal nom, mala reputació, mal... És així, és aquesta la paradoxa, exactament. I molt bé això que és un llibre que cada personatge és cada personatge i evoluciona. I, per exemple, la Maia, que es resigna a casar-se, però li toca el millor marit i no el sap aprofitar. I en canvi l'altre, que el tria, li toca una toia, aquell, el que se'n va a Canadà. I en canvi, és curiós. Però la Maia fa un cop de força quan li posa London a la nena. És la seva manera de venjar-se, que suposo que li recorda aquell seu nòvio. Bé, el que ell... No nòvio, que no n'arriba a ser. Que el noi que li agradava havia estudiat a Londres i va i me li posen a la nena a London. I aquella, mira que li diuen que això no pot ser, li diu tothom. Però aquí la Maia no es deixa apoquinar. També té el seu caràcter, Vale que es casa, però dius, deixa la seva... I totes tenen aquests cops amagats, que estan molt bé. Les mami em deixa de pedra tenint no sé quants fills, perquè veia jo allà la dona intel·lectual, que d'allò, i llavors li va, i mira tu, es realitza fent de mare. I està bé, perquè no ens ho esperàvem. No ens esperàvem que ens sortís així. Clar, de l'Esma també em va sorprendre o no, però que considerava que seria lliure quan es casés. O sigui, quan s'ha d'anar a casar... Sí, això també és una idea que existeix. S'obre aquest món social. Ja puc participar dels esdeveniments socials, ja puc donar la meva opinió i serà respectada. I que és una altra idea de llibertat que també es contempla. Exacte, sí, aquesta és una altra, perquè mentre ets noi has de dir amén a tot i llavors passes a ser senyora. I les senyores tenen un estatus diferent. L'estatus és millor considerat i les senyores tenen aquestes, poden donar opinions, tenen les seves reunions de senyores i pugen de grau. I això, sí, a vegades que és que, clar, ben bé que és la llibertat, no entrarem pas per aquí perquè ens posaríem a filosofar, però sí que és una qüestió d'estatus social, que accedeixes a un estatus social teòricament millor. Que el Caplifiqui, la Maia es va enfonsant de mala manera. Aquest matrimoni, pobreta, al principi, mira, va tirant, però el Caplifiqui s'hi va enfonsant en el matrimoni. I això que, curiosament, té un marit que l'estima, que està per ella, però no, clar, la Maia no... És que no es realitza ella mateixa, no? És aquest el problema, no es troba amb ella, crec. Tot i que a mi l'Abdullah també m'ha semblat un home molt atormentat. Home, clar, perquè són complexos, Sí, vull dir que balladors s'han juntat. Sí, clar. Anaven tan desencaminats tots dos. El que passa que, sí, ell li demana la mà perquè ell s'enamora. En el seu cas sí que s'enamora. No és un compromís ni res d'això. Hasta el seu pare queda parat. Si us recordeu, quan diu, pare, que voldria anar a demanar la mà, diu, perfecte, ja has vist a la Jaula, que és la guapa de la família. Diu, no, de la Maia. Diu, què? Però és que ell s'ha enamorat de la Maia i per això demana la mà. I com que és un noi, caram, és el fill del gran patriarca del poble, que li diu que no. Però, esclar, ell com a personatge és una persona justament molt complexa i que està en un món que ho té molt difícil perquè és aquest món patriarcal que li exigeix fer les coses que li exigeix el pare i ell no és així. No és. I fa el que pot per complaure el pare, però no pot, no li surt. I clar, és molt... té una lluita, evidentment. I llavors això tampoc no entén, la Maia no l'entén, la Maia tampoc es deixa entendre i és així. Després s'estima moltíssim la London, són maques les escenes també de quan juga allà al poble, amb la nena, i després també, per exemple, amb el segon no se l'entén, no l'entén, esclar, és aquest típic, les diferències generacionals, pare-fill, i després hi ha el tercer, li surt autista, no? Li surt autista, és un nen autista molt problemàtic, i són unes vides molt problemàtiques. L'Abdullah viu molt aquesta transformació social que ha viscut Oman d'una generació a l'altra, de pares a fills, que ha sigut bestial. La que comença, més o menys quan comença la novel·la, aquests anys 70, 80, que ha sigut una acceleració de modernitzar. Això ho comenta al principi, penso, l'Abdallah, allò que va recordant quan van arribar les màquines de cosir, l'electricitat, totes aquestes coses, és que en qüestió d'una generació canvia com una mitja totalment
al país, i això també genera una angoixa. És a dir, tu tens uns... T'han criat de petit amb uns valors i després tots els valors se'n van a orris, que es veu en el cas de la relació amb el fill, per l'efecte. I això sí, arriba a pagar-lo, però després també ja veus que malament ho passa quan se'n penedeix, d'haver clavat una bufa en aquell que li clavaries tu, també. Dius, aquest nano, pam, doncs després se'n penedeix perquè llavors se sent com el pare, que el pagava. En fi, doncs això, que són personatges, a mi m'agrada, sí, així, complexos i que donen molt de sí. Ai, Coral, no sé si vols afegir alguna cosa al comentari que has posat en el xat, que comentaves que hi ha un contrast o potser paral·lelisme entre cultura popular oral i erudició cultura escrita. Sí, això és un tema, hi ha aquesta... Hi ha els que llegeixen i els que no llegeixen. Els esclaus no llegeixen. La seva sí que és la cultura popular i, en canvi, la gent que és... Els no esclaus, és que dic lliures també, però els no esclaus, ja veieu que van a escola, encara que només sigui alguns a l'escola alcorànica, però llegeixen. A partir de llegir, llavors, això va com a tot arreu. És a dir, si a la casa hi ha algú aficionat als llibres, i en aquesta casa hi havia algú aficionat als llibres, crec que era l'avi, hi ha llibres a casa. I si hi ha llibres a casa, són els llibres, normalment són llibres de la tradició clàssica. En el món àrab són els llibres que hi sol haver. Llibres de la tradició clàssica que són alguns títols claus, són aquests que apareixen en l'obra de la Joh al-Harthi, i llavors, a dintre de la casa, qui més, qui menys, llegeix. Hi ha gent que no li atreu l'atenció a llegir-los. Aquí tenim el pare sí que li agradava, però sobretot l'Asmà, la germana, la gran lectora. I ella llegeix llibres d'aquesta tradició. I llavors també recorda que hi ha la Jaula, que sí que llegeix, però el que passa que ell llegeix la Jaula. Un altre tipus de literatura popular, i que és la literatura romàntica, aquesta de literatura romanticota, en general són aquests, n'hi ha de fabricació, dit així ara, però també n'hi ha molta de traduïda, d'aquests de... En llegeix un que és Paul i Virginie, que una novel·la francesa romàntica del XIX, que, fixa't, estem ja a finals del XX, i encara és un best-seller al món àrab, Paul i Virginie, una història d'amor, d'aquelles. Llegeix aquesta mena de literatura. És a dir, que hi ha tota aquesta varietat. Però sí, és veritat que en les cases que es llegeix es tendeix a llegir més que nosaltres fem, molt més, molta literatura clàssica. Aquells llibres que llegeix són aquells. I n'hi ha un que surt, que és d'un autor que potser aquest, dintre de tot, ha sigut, certament, almenys en el món acadèmic o la gent lectora, que s'interessa per la cultura àrab. No sé si coneixeu un llibre que es diu, en castellà, El collar de la paloma, d'Ibn Hazm de Còrdova, que també surt. O sigui, són aquests els clàssics, és del segle XI, aquell llibre, Però tots aquests clàssics són a les cases de la gent que llegeix. I va així la cosa. Si no hi ha cap més comentari, m'agradaria fer una pregunta. Bé, demanar-te a veure com ho veus. A mi em va sorprendre una mica l'estructura de la novel·la. Em va sorprendre també que l'original en Vara, per exemple, no posa títols als capítols. Entenc que a les traduccions es posa per facilitar una miqueta el tema, no? Entenc això. I em va sorprendre perquè jo pensava, quan vaig mirar la novel·la, vaig pensar, mira, dona molt de protagonisme a les dones, no? Però llavors, a mirar l'estructura, hi ha moments que quasi sempre és un capítol, l'Abdullah, un capítol, l'Abdullah, un capítol, l'Abdullah. O sigui que realment qui té una presència molt forta dins la novel·la és l'Abdullah i que és, quan és el seu capítol és primera persona. En canvi, la resta de capítols estan en tercera persona. Llavors, això a nivell de... Bueno, em va xocar. No sé quina interpretació hi has fet tu i, bueno, això, si ens ho podries comentar, a veure. Sí, doncs jo crec que a mi també al principi em va costar una mica, això. La decisió, això la vam prendre conjuntament amb l'editorial, Maria, la decisió de posar noms als títols per una qüestió pràctica, i a mi també em anava molt bé, és a dir, ara parla l'Abdullah, ara és més o un nom d'una protagonista que es destaca en aquell fragment, en aquell capítol, o una cosa, destacar-ho. A veure, no ens ho vam imaginar nosaltres. Això
s'havia imaginat la Marilyn Booth, l'anglesa. Hi ha dues coses que vam pensar que, caram, ja estaven fetes i per què no? Però és que anaven molt bé. Una, els títols dels capítols, per què no? A més, cuidado, la Marilyn Booth ho va fer d'acord, ella sí, perquè es coneixen amb la Joja. Això també és a valorar. És a dir, la Joja, de la traducció anglesa, només ha dit excel·lències. Per tant, no hi té res en contra. Llavors, vol dir que la Joja va estar d'acord, des del títol a tot, perquè la Joja va venent pel món als Celestial Bodies. No s'ha idat al camp. I llavors, que sí? Sí, el que anava a dir, com que vam trobar que era ja tan complex el llibre, que cal aquest mapa inicial, el fet que els títols portessin un nom, també t'ajudava a ubicar-te una mica, perquè si no realment estàs tota l'estona mirant aquest mapa. I trobàvem que era una ajuda també complementària, a part del mapa, que directament mentre anaves llegint, que t'ubiquessis sobre qui parlava en quin moment. I jo estic molt d'acord amb això, que també em va sorprendre. O sigui, al final parla una de les filles, l'Abdullah, una de les filles, l'Abdullah, que al final acaba sent ell el que explica la història, tot i que sigui una història de dones. Al final l'acaba explicant ell i potser també està reflectint una realitat segurament d'aquestes geografies, que al final els que expliquen la història segueixen sent els homes encara, malauradament, potser. Potser sí, Maria. No puc dir-te ben bé si és això o si és que a les dones va buscant sempre una pluralitat. Hi ha moltes dones i són elles, i els homes són més d'una peça i són més jo, sí. Jo dic, hi ha el que mana, jo faig, i jo explico, i jo tal, i les dones són més elles, en aquest fons, però no sé, no sabria dir-te, perquè aquest jo de l'Abdallah, que és un personatge masculí tan complex, no és el jo típic del personatge masculí que s'espera, que esperava el pare que fos, per exemple. I justament potser per això el tria, no per dir que sempre... O sigui, aquí ho podem fer suposicions, interpretacions, i em penso que podem anar més cap aquí, més cap allà, però sí que em va semblar també que realment les més protagonistes crec que són les dones, tot i que hi hagi l'Abdullah que expliqui tant. Jo crec que són més les dones. Passa que són moltes i tenen totes, són molt... Alhora que són caràcters molt definits i cadascuna és com és un individu, hi ha de totes, i hi ha moltes històries diferents de dones, i potser és una mica, aquí el títol a l'àrab, que són... Al final, jo també pensava, són senyores, el fet que totes són unes senyores, encara que siguin esclaves. Però és que són... La Zarifa és una senyora dona. Que és per aquí on devia anar el títol, en àrab, de senyores de la lluna, perquè això, la lluna és l'astre de les dones. La nit és on també, en fi. No sé. De fet, l'Abdullah, quan parla, sempre parla de les seves dones, no? Vull dir que sempre parla o de la London, o de la Maya, o de la Zarifa, no? Que ell també s'expressa amb les dones que formen la seva vida, no? Jo volia dir això una mica, o sigui que al final sí que les protagonistes, sense cap dubte, són les dones, però que no deixa de ser sorprenent que qui relata, qui explica, que vindria a ser, qui històricament defineix la història, explica la història, és un home. Això volia dir. Qui dona el testimoni de tot això acaba sent l'home. És el que em referia. Vale. Sí, no ho sé, però és que no ho sé, perquè igual la Joja ha volgut jugar això de que com que la novel·la autobiogràfica és molt important en la literatura àrab contemporània, ha tingut molt protagonisme. I llavors sempre s'ha criticat molt, i ella potser ha volgut jugar això perquè hi ha hagut, al posar el jo, a veure, això de l'autoficció. Normalment un autor posa jo i és un home, no? Una autora posa jo i és una dona. Però hi ha una autora algeriana, l'Ahlam Mostagani, que té un llibre en primera persona que parla en jo i és un pintor el que parla i explica la seva història. I aquest joc la van criticar, la van deixar. I llavors damunt li deien que l'havia escrit el marit. Hasta va passar pels tribunals, l'Ahlam Mostagani, perquè es veia de lluny que era escrit per un home. M'entens? No sé, la Joja potser ha volgut fer allò de dir
Doncs vaig a posar un jo d'home, perquè amb aquest afer va ser molt famós al món àrab, de l'Ahlam Mostagana, i moltes autores es van molestar. A veure si no podien posar-se... Bueno, que entraríem amb allò de la... Cuidado, allò de qui pot traduir què, que ha sigut darrerament molt famós i no podria remenar massa, perquè... O qui es pot dir jo, i a veure si ella no es pot posar en el jo d'un home. No ho sé, No ho sé, Maria, però és que... Totalment d'acord amb tota la reflexió, sí. Val, us sembla si tenim com a molt una última pregunta i ho anem tancant? Perquè en principi m'arribem a quedar una horeta i mitja o així, anem ja passant de temps. Si teniu alguna última cosa així, com l'últim cartutxo que algú vulgui tirar, i si no, ens anem acomiadant, com ho veieu? Sí? Jo només volia dir, potser perquè no estic tan acostumada a llegir tanta narrativa àrab, no n'he llegit molta, però que m'ha agradat molt d'aquesta novel·la va ser aquesta barreja precisament que fa del món aquest beduí màgic, aquest realisme màgic, que passen coses que per nosaltres no serien com, són com estranyes a la nostra realitat i que per ells s'integren al text de manera naturalment, com aquesta mort no explicada, que jo trobo que precisament a mi m'ha agradat que no expliqui aquesta història, que aquesta història s'explica amb aquestes màgies estranyes o aquestes pòssimes o aquests enverinaments, com aquests esperits que passegen pel mig del text i que realment des del punt de vista occidental, que som tan racionals, ens semblen totalment irreals, però que ja estan integrats en la seva cultura i forma part d'una realitat possible, i això em va agradar molt. Vull dir, és el que a mi com a lectora també em va arribar molt d'aquesta novel·la, em va agradar molt aquesta barreja de realitat amb aquest món místic, màgic del món dels beduïns. Vaig trobar molt bonic i molt diferent al que estem acostumats a llegir des del punt de vista més occidental. Val, crec que tenim l'última pregunta, que és de l'Ester. Gràcies, Maria. Que ens pregunta per la Marga, tradueixes un altre llibre i per quan? Ai, bueno, jo sempre tradueixo. Sempre en tens, no? El problema és el per quan, perquè ara mateix no tinc cap compromís. Però no el tinc per què. Mira, us ho explico ràpid. És que se'm va acudir, a veure, sort que hi va haver, perquè feia anys que no n'hi havia de possibilitat d'una plaça presentar-me allò que es diu oposicions a la universitat i vaig treure la plaça. I ara he de fer més feina, jo, que la que feia. És a dir, que ara no podré traduir tant com feia aquests últims anys, que jo estava a la universitat només d'associada, que estar d'associada és una vinculació petita i tenia una assignatura per mestre. Caram, ara són 3 assignatures, he d'anar a moltes més reunions, no tinc tant temps. Tot i això, sempre tradueixo. I us diré una cosa que a veure quan surt, ja us avisaré, si en cas, que hi ha una autora siriana instal·lada aquí a Barcelona, la Ishtar Mayasser es diu, que escriu relats, i vaig traduir d'ella uns relats infantils per Sant Jordi, i ara em va passar un conte llarg seu que diu El paraigües, i és el darrer que he traduït, i ella té la intenció de treure'l perquè la noia ja té una editorial. Aquests sirius són molt espavilats, allà on van. És a dir, ja té una editorial feta, registrada, i es publica amb ella. Per tant, alguna hora apareixerà aquest conte, no sé si... I ho vaig fer perquè, clar, és que els sirians em poden. Com que al ser de Síria no tinc massa temps, ja li vaig dir, va dir, no és problema, tu quan estiguis, vull dir, ella no tenia pressa. Dic, si no tens pressa, i l'he anat fent, i és l'últim que he fet, i alguna hora sortirà. No sé si voldrà que surti aquest sol o amb algun altre, ja veurem, ja us avisaré. Això és l'últim. Un relat així, bueno, surt unes 20 pàgines de relat, el que em va passar a la Ishtar, que és molt fantàstic, aquest del paraigües. I estarem atentes, doncs. Val, doncs, si us sembla així per tancar, Marga, moltes gràcies. De res, a vosaltres, jo encantada. Moltes gràcies per haver estat aquí. Sí, jo dono gràcies a la Maria i a l'editorial per haver-se interessat per aquest llibre i haver-me proposat a mi. Si no l'hagués conegut. Un resultat meravellós, estupendo, ja. Maria, moltes gràcies, que al principi no he vist que hi eres. Moltes gràcies també per ser-hi. Molt bé.
I res, amb això tanquem. Només recordar-vos que la següent lectura l'havíem ja com publicat a les xarxes, no sé si n'esteu al cas. Farem la lectura de Granada de Radwa Ashur, escriptora egípcia. Serà pel febrer, encara no tenim data, però podeu anar-lo posant a la carta de Reis. Així ja podeu anar avançant la lectura. Molt bé, m'alegra que feu la Radwa, una gran autora egípcia. Molt bé, no sé si no teniu res més. Gràcies, Marga, Això i Maria, i ens anem veient. Jo vull agrair a les editorials que s'atreveixin, així valentes, a publicar traduccions de novel·les de llengües que no vinguin del món anglosaxó, que sé que segurament no és fàcil fer-ho i que són molt benvingudes, aquí les estem esperant, vull dir que... I he disfrutat molt llegir la novel·la, la traducció, he disfrutat molt amb la llengua, amb el llenguatge, Marga, t'ho haig de dir. Sí, sí. Gràcies. Doncs tanquem, no, ja? Tanquem, moltes gràcies. Fins una altra. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit. Adéu, bona nit. Gràcies per participar. Gràcies. Mà salama. Mà salama.